d'altes esferes, per així dir-ho. Gael Rodríguez Garrido, de tan sols 19 anys, ha fet història a Portbou, convertint-se en l'alcalde més jove d'Europa, després de guanyar les eleccions amb una majoria absoluta aclaparadora. El líder de la llista Sumem per Portbou, vinculada al PSC, ha aconseguit 6 dels 9 regidors en joc en aquest municipi de l'Alt Empordà. Fem una valoració molt positiva. Va ser una jornada electoral que va transcórrer molt i molt bé i que, a més, va finalitzar amb un magnífic resultat per la nostra candidatura. Així que volia aprofitar per donar les gràcies a 363 portbouencs i portbouenques que heu apostat per donar-nos aquesta confiança, aquesta majoria absolutíssima. Amb una joventut plena d'energia i entusiasme, Gael Rodríguez reconeix la seva manca d'experiència en gestió, però confia en el seu equip i creu que la seva edat és un avantatge per al seu mandat. La victòria de la seva candidatura, que ha superat a Ara Portbou, escrita a Junts i liderada per l'actual alcalde Xavi Barranco, representa un clar canvi per al municipi, segons Gael. El PSC ha trencat l'hegemonia que sí ho tenia a Portbou des de fa anys, guanyant 7 regidors a les eleccions del 2019. Portbou en aquests darrers 4 anys no ha funcionat com havia de funcionar, però sobretot el que ha estat bàsic, jo crec, per al nostre resultat ha estat l'estar cada dia al carrer escoltant a la gent, escoltant què vol la gent, responent, sent humils, sent generosos i després també amb molta feina que hem fet fora de Portbou, reunint-nos amb ministres, amb secretaris d'Estat, amb directors generals, amb consellers de la Generalitat, en fi, amb moltíssima gent per començar a situar els reptes de Portbou a les taules on es prenen les decisions. Estudiant de dret a la UOC i amb una vida vinculada al negoci familiar, Gael Rodríguez reconeix l'aprenentatge que li ha proporcionat el treball al bar dels seus pares. Afirma que el bar és una part fonamental d'ell mateix i una experiència que li ha ensenyat a tractar la gent, a escoltar i servir, qualitats que posarà en pràctica a l'Ajuntament de Portbou. Amb grans reptes per endavant, Gael Rodríguez té com a objectiu principal posar fi a l'èxode d'habitants de Portbou, construir oportunitats i modernitzar el municipi. Amb un clar esperit de renovació, el jove alcalde afirma que Portbou ha d'abraçar el segle XXI i potenciar el seu poble. Els nostres objectius en aquests primers 6 mesos, abans que acabi aquest any, és netejar el poble i posar-hi ordre. Després el que volem és començar a ficar Portbou en marxa per culminar d'aquí 4 anys en què Portbou sigui un poble d'oportunitats. I això com ho fem? Doncs potenciant el nostre principal motor, engraçant, diguéssim, el nostre motor, que és l'estació. Nosaltres el que venim proposant des d'un bon inici és que l'estació ha de tornar a ser aquest motor que un dia va ser, però adaptant-nos al segle XXI. Portbou, l'estació de Portbou, ha de dir-li hola al segle XXI. Ens hem d'adaptar per tenir oportunitats, per tenir llocs de treball i per tenir aquest motor econòmic que tant ens fa falta. En gairebé el 57% dels vots i amb una alta participació del 77,1%, el PSC ha aconseguit una victòria contundent a Portbou, deixant clara la confiança dipositada en Gael Rodríguez i el seu equip per afrontar els reptes de futur del municipi.